La primera agència catalana de notícies amb visió de gènere ja està en marxa. Va començar a publicar a la web el passat 26 d'octubre. Aquesta agència està promoguda per la Xarxa Internacional de Dones Periodistes i Comunicadores, integrada dintre de la Xarxa Internacional de Periodistes amb Visió de Gènere. Dirigida per Teresa Carreras, a la redacció compta amb un grup de periodistes que actualitzen la informació 2 vegades a la setmana. Disposa del suport de les associacions de dones, del Departament de Cultura de la Generalitat, de la Regidoria de Dones de l'Ajuntament i de l'Institut Català de les Dones. Té l'objectiu de visibilitzar a les dones les seves activitats i sobretot sensibilitzar sobre la perspectiva de gènere a la ciutadania a través dels mitjans de comunicació impresos, audiovisuals i d'internet, als que envien informació de primera mà en aquesta primera fase de forma completament gratuïta. Ascoltami. Parole, parole, parole. Ti prego. Parole, parole, parole. Io ti giuro.